Benvinguts i molt bon dia i gràcies per venir. Mireu, jo penso que no hem perdut l'esperança els que estem aquí i que algun dia tornarem a trobar la raó. Aquestes paraules em van agradar molt d'una entrevista que li vam fer al diari Ara a Nancy Bauman i va dir encara que els mestres ja no tenen el prestigi que tenien abans, encara que no són els guardians del saber, encara que els estudiants accedeixen directament al coneixement i tot canvia tan de pressa, tot en funció dels canvis socials. Davant de tot això no hem de quedar-nos espantats i dir jo faig la meva aula, jo em tanco, sinó que hem d'assumir riscos. I aquestes, per això penso que és un dia d'esperança, perquè els que estem aquí una mica assumim riscos. L'altre dia un exalumne, un postgraduat de mestre, em deia amb tot el que està caient ara, què podem fer? I dic, doncs precisament la professió que has escollit és una professió en la que es pot fer moltes coses. Com a mestres podem seguir fent la feina que fèiem, la feina ben feta i fer avançar l'escola en noves línies. Precisament has triat una professió privilegiada, si tens ganes, de tirar endavant amb algun projecte. I també això és un motiu d'esperança i això és un motiu de voler mirar el món amb optimisme. Jo penso que els mestres tenim una mica una certa obligació, per dir d'alguna manera, de mirar el món amb optimisme perquè nosaltres preparem el futur i per tant si nosaltres no mirem el futur, el present amb optimisme de futur, la cosa la tenim molt malament. Bé, aquestes jornades, per tant, intentem reunir aquí persones que provenen totes del món de l'educació, però n'hi ha que són mestres, n'hi ha que són professors de secundària, hi ha gent que ve del treball social, perquè una mica, tal com diu la lema de la jornada, l'escola i societat són dues eines que han de funcionar conjuntament i per tant no n'hi ha prou amb que ajuntem professionals dels que estan a l'aula, sinó també professionals que des del món social estan col·laborant amb l'escola. Aquestes terceres jornades tenen alguna cosa històrica perquè les altres dues anteriors es van muntar la Fundació Sergi i aquestes l'estem muntant, la Fundació Sergi i el Moviment de Renovació Pedagògica que s'ha creat aquí a Girona aquest any. I precisament el moviment es va crear en el temps lliure que hi havia a l'hora de dinar, va sortir la idea en el temps lliure de l'hora de dinar de les últimes jornades, les de l'any 2012. Per tant, nosaltres estem molt contents com a moviment de renovació pedagògica, i jo parlo en nom del moviment, de poder dir que a partir d'ara a Girona trobareu un grup de persones que serà tan gran com vulguem amb la il·lusió de tirar endavant els temes de l'escola. Aquest any hem triat el tema aquest, escola i societat. Esperem que el professor Joan Subirats ens ajudarà amb la seva reflexió més teòrica a comprendre aquestes noves relacions que hi ha. I llavors també podrem veure, a partir, penso jo, d'aquesta reflexió i de les altres que haurem fent al llarg del dia, quines de les coses que estem fent nosaltres encara tenen sentit, quines cal modificar i quines cal abandonar. Perquè jo crec que aquí a la sala hi ha molta saviesa, precisament la gent que veniu avui aquí i veniu perquè també teniu coses vosaltres a portar, també voleu rebre coses però també teniu coses a portar, perquè ja heu començat a fer aquest camí que ja fa uns quants anys que estem començant a fer, d'intentar repensar l'escola i que torni a haver-hi i que hi hagi una escola de qualitat, malgrat la llei Wert, malgrat la llei tant li fa. Potser haurem de tornar a ser resistents, potser el moviment surt perquè és resistència. Una de les persones que està des del començament en el moviment va venir i va dir, home, amb la que cau i un moviment comença, doncs jo m'hi apunto, perquè aquí si hi ha persones que és capaces de posar-se ara amb aquesta història, doncs va, jo m'hi apunto. I per tant jo penso que nosaltres el que fem ara és dir, mirem el passat, mirem els nostres clàssics del passat, els que han inspirat tota la renovació pedagògica a Catalunya, que té molt de temps, i mirem a veure
com el repensem en aquest moment. Els àmbits de debat, ja ho sabeu, ja us heu apuntat, són 3, escola i entorn, l'entorn més immediat, l'entorn local, i a veure aquestes noves relacions com han de ser, i en els àmbits que vosaltres vulgueu interpretar-ho. L'altre àmbit és l'escola i la família, que he vist que de moment és l'àmbit en què s'hi ha apuntat més gent, i és evidentment el que sempre ens preocupa més als mestres, perquè els mestres en definitiva som uns ajudants a educar els nens, que els pares tenen la funció d'educar els fills, i llavors aquest és un dilema que es genera sempre, perquè si els pares en són els responsables, després què passa si intervenen, quan no intervenen, i tot això. I finalment la tercera taula, les noves interaccions, ho hem posat així perquè sabeu que ens agrada posar les coses amb noms bonics, però en realitat el que farem serà veure el tercer gran canvi d'aquesta societat. Ha canviat l'entorn perquè és local global, ha canviat la família perquè són com són les famílies actualment i tenen una altra manera d'educar els fills, i l'altra cosa és que, esclar, tots els medis de comunicació, totes les noves tecnologies, tota la informació, tot el coneixement està passant per uns espais, canvia amb una rapidesa molt gran, i llavors a veure com ho fem això a l'escola, fins a quin punt ens hi podem posar. De fet, hi ha gent que diu, bueno, és com una confrontació, el mestre o les noves tecnologies, tot això, tot aquest tipus de temes, i què canviarà, què està canviant. Per tant, amb aquestes perspectives, a la tarda tindrem tallers que han sortit una mica a partir de les demandes que es van fer a la trobada de l'any 12, i són molt diversos els tallers, ja ho veureu, i tots ells estan agafant aspectes que ens sembla que són nous o són d'interès en aquest repensament que volem fer de l'escola. Us animo a que participeu, ja sé que serà així. Les qüestions que direm i que treballarem, ja sabeu que en els grups de debat es presentaran experiències molt interessants que també ens poden fer una mica de guia, perquè de vegades ens va molt bé també tenir models, però les coses que anirem dient en la sessió doncs quedaran recollides, intentarem recollir-los una mica amb unes conclusions, i al final tancarà les conclusions finals de tots nosaltres, doncs en Xavier Besalú. Moltes gràcies altra vegada per haver vingut, us animo a participar, també faig una mica de propaganda i us animo que us apunteu al moviment de renovació pedagògica. Al final del dia llegirem el manifest i que cadascú hi pot col·laborar en el nivell que pugui i vulgui. Venir a les jornades ja és una gran col·laboració. Moltes gràcies i que vagi molt bé la jornada. Doncs bon dia també a tothom, i voldria dir que em fa molt feliç presentar aquesta tercera edició del Repensem l'Escola en representació de la Fundació Sergi, però també com a membre del Moviment de Renovació Pedagògica de Girona, com també ara ha comentat la Roser. Crec que la petita història d'aquestes 3 edicions del Repensem l'Escola ha estat una història d'èxit, que ja ens convenen, i fins a cert punt inesperada. Un èxit perquè genera oportunitats de present, però sobretot dona esperança i expectatives de futur. La iniciativa d'aquestes jornades va sorgir des de la Fundació Sergi a resultes de recollir el desig i la proposta del professorat dels centres educatius que acompanyàvem de crear un espai de trobada i de formació diferent, no encotillada, d'intercanvi entre els docents i sobretot d'innovació, de palpar que les coses poden ser diferents, que podem pensar l'escola d'una altra manera, que podem experimentar, crear i en definitiva somiar per avançar. I aquesta empenta i energia va fer que la primera edició fóssim molts, fóssim més de 350, i perquè vam tancar la inscripció. Va ser un esclat i una redescoberta de nosaltres mateixos, de les inquietuds i de les sinergies que portem tots plegats. A la segona edició la Fundació va voler recollir el clam de que una jornada estava bé, de fet molt bé, però que era convenient que no quedés en una jornada que hi pogués haver, sinó que hi pogués haver una continuïtat, un fil de connexió al llarg del curs. I per això vam convidar els representants de la Federació de Moviments de Renovació Pedagògica
que tampoc s'acabaven de creure, com ara deia també el Roser, com la que estava caient, doncs els féssim una invitació per presentar el moviment. Va ser una presentació una mica especial, perquè va ser a l'hora de dinar, però vam començar amb un cercle de 12 cadires i no paràvem d'anar eixamplant i al final, durant el dinar, vam acabar sent una 50ena. Ens vam emplaçar de nou i vam ser quasi una 80ena en el centre de recursos. Va sortir un equip motor que no ha baixat mai de la 20ena de persones que hi hem participat. Hem enllaçat amb els històrics i també amb gent jove, com aquí també es veu, amb ganes de crear quelcom nou. I arribem a aquesta tercera edició amb el Moviment de Renovació Pedagògica de Girona constituït i com a cooperador i organitzador necessari d'aquestes jornades. Són, doncs, unes jornades de transició entre un equip de persones i un altre, entre una entitat i una altra. Són menys que la primera edició, però sabem que tot aquest potencial hi és i que el podem reconnectar i trobar de nou. Arribem doncs, a aquest Repensem l'Escola com a Fundació Sergi amb la felicitat d'haver complert amb escreix els objectius proposats amb la vostra col·laboració i que el Repensem està en mans de tots nosaltres, del que nosaltres vulguem que sigui. La Fundació Sergi no se'n desdiu ni desapareix del Repensem l'Escola i continuarà sent participant, implicada, però hi serà des de dins del moviment de renovació pedagògica de la que també n'és associat. I també voldria dir en nom de la Fundació Sergi que trobem un encert que el centre d'interès d'aquesta jornada sigui escola i societat. Des de fa temps la Fundació Sergi impulsa i treballa per l'èxit educatiu des del treball comunitari. També moltes escoles han desenvolupat interessants iniciatives en la línia de fer una escola més oberta, vinculada al seu entorn, però sobretot comptant i treballant en xarxa i aprenent de l'entramat de les famílies, entitats, agents socials i municipis. I això és el que volem posar en comú i valorar en aquesta jornada. Però trobem també que és un encert perquè és alhora una reivindicació. Una reivindicació de que no podem entendre l'escola sense la societat propera, la comunitat educativa. I des de les retallades, de les primeres coses que primer s'està eliminant és la quantitat de plans, accions, programes que promovien i facilitaven aquesta complicitat entre l'escola i la societat. I això com més caldria en temps de crisi. I precisament és el que pretén destruir la llei Wert. La LOMCE és una càrrega de profunditat contra una escola pública arrelada al territori que vol desconnectar les escoles de la comunitat educativa, dels municipis, dels agents socials i desconnectar-la en definitiva del poder popular, que és la democràcia, i vincular-la només als mercats i a la lliure competència. Per això entenem que aquesta jornada d'avui també és reivindicativa i per això la pintarem de groc. I també, per això vam demanar a en Joan Subirats que pogués estar entre nosaltres, aquí molts de vosaltres ja ho coneixeu, i que agraïm molt sincerament de nou que ens acompanyi en les seves reflexions i propostes. En Joan Subirats és sociòleg, catedràtic de la Universitat Autònoma de Barcelona, que ha pensat molt en l'educació. Va entrar en l'educació de la mà de les seves filles, així sempre ho has explicat, a l'AMPA de la seva escola, i des d'aleshores no ha deixat de participar i implicar-se en temes educatius. Respecte al tema que avui ens pertoca d'escola i societat, va ser el coordinador d'aquest, jo crec que és del primer treball que d'alguna forma es van fer a Catalunya, que es va recollir en aquest llibre de la Fundació Bofill, Més enllà de l'escola. I en aquest llibre va ser un primer intent de recollir bona part de les pràctiques que ja s'estaven fent en moltes escoles de Catalunya per elaborar una reflexió que ajudés a repensar l'escola en aquests temps de canvis. Al cap de 3 anys també va coordinar el treball Educació i Comunitat, del que també van sortir aquestes reflexions que es va recollir en un llibret de la Finestra Oberta. Va fer la xerrada d'Educació i Entorn que va fonamentar i orientar la primera proposta organitzada del Departament d'Educació de vincular l'escola i l'entorn a través precisament dels plans educatius d'entorn. Ha impulsat molts treballs i recerques en aquesta línia des de l'IGOP, l'Institut de Governances Públiques que va crear i dirigir durant molts anys. I sempre inquiet i a l'avantguarda, és molt present a les xarxes socials i en articles de premsa al País i a l'Ara. En un dels seus darrers escrits, articles d'aquest estiu, va escriure Educació i tendències de canvi, en el qual ens recomanava posar els llargs. Quan anem amb el cotxe no ens hi veiem a la nit posant els llargs. Aquí a Girona a vegades en diem les llargues, cadascú una mica amb l'article que ho posi com vulgui, per anar una mica més enllà del que ens neguiteja sobre el que anomenem fracàs educatiu, les retallades
i descobrim que l'escola i la societat no és només una actitud o unes accions, sinó una opció que ens ha de fer repensar de valent l'escola que tenim. I això és justament el que li hem demanat que ens ajudi a fer, a posar les llargues avui. Gràcies, Joan. Bé, doncs, gràcies primer per convidar-me, a l'Albert i al moviment i a Sergi i a la Fundació per aquesta invitació, poder compartir amb vosaltres aquestes idees que espero que us puguin servir o ens puguin servir tots. La idea era precisament aprofitar algunes de les coses que vaig estar escrivint en aquest article de l'Ara, que venien en bona part d'una reflexió a la qual ens va convidar la Fundació Bofill ja fa uns mesos, que va ser la presentació d'un informe de la OCDE que es deia Trends Shaping Education, o sigui, les tendències que modulen l'educació, podríem dir, que fan modificar o que poden modificar l'educació. És un informe, jo crec, ben fet, amb una mirada molt global, molt general, que té l'interès, d'alguna manera, que marca línies de tendència. Ells ho situen en el 2030, és a dir, què està passant en els moments actuals i què pot passar en els propers anys. Té aquest avantatge, segurament, de globalitat i té la desavantatge que està poc arrelat en un país en concret, diguem-ne. Llavors jo, el que faré és una mica repassar les línies generals d'aquest informe, que em sembla útil, el teniu a més, si el voleu, penjat a la xarxa, a la web de l'OCDE, i m'imagino que en la Fundació Bofill també hi ha, a la web de la Fundació trobareu també els materials d'aquesta jornada que es va fer precisament quan es va presentar aquí a Barcelona, a Catalunya, i després introduiré alguns dels aspectes del que pot ser, des del meu punt de vista, alguna mirada més arrelada, més propera al que és la nostra realitat en el sistema educatiu d'aquí. Bé, en aquesta publicació de l'OCDE, en aquest estudi, que de fet lliga molt amb els grups de treball que després heu organitzat, es marquen com 5 grans línies de tendència. El primer seria el factor segurament clau en tot el que està passant, que és la globalització. Jo diria que abans d'entrar en cada un d'aquests àmbits, voldria fer una reflexió primera. Segurament el conjunt d'aquests canvis, les tendències aquestes que marca l'OCDE, reforcen la idea de que no estem només en una crisi. Abans es deia amb el que està caient, etc. És a dir, pot semblar que tenim una situació de crisi, pot semblar no, és evident, però que de fet és una crisi de caràcter episòdic, passatger i que simplement, diguem-ne, hem d'esperar que escampi i que torni, i que quan sortim d'aquest famós túnel doncs ja recuperarem, els conceptes tornaran a funcionar perquè el paisatge serà més o menys el mateix que teníem quan vam entrar en el túnel. Bé, el que crec que cada vegada està més clar és que estem davant d'un canvi que és més que una crisi. Si féssim aquest joc de paraules diríem que no estem només en una època de canvis, estem en un canvi d'època. És a dir, seria una forma de veure-ho d'aquesta manera i per tant, segurament si només fos una crisi podríem dir, de moment què fem amb el pressupost, quan ens el fan retallar, aviam si resistim, però després ja tornarà a pujar com abans. O què fem amb l'atur, perquè ara de moment no hi ha llocs de treball, però ja tornaran a venir els llocs de treball que teníem. Enteneu? És a dir, que seria una modulació de respostes
I en canvi, si estem en un canvi d'època, segurament el que cal és replantejar preguntes, no? És a dir, cal fer això que fem, ho hem de fer nosaltres, és a dir, la diferència és bastant important, perquè vol dir que, en certa manera, si estem en un procés, en una transició en el qual lo vell li costa morir i lo nou li costa néixer, el cert és que també nosaltres venim de lo vell, no? I molts dels conceptes, paradigmes, formes d'entendre la realitat els portem a la nostra motxilla i, com diu algú, per exemple, l'Ulrich Beck o el Zygmunt Bauman, moltes vegades, que són gent que pensa en aquests temes, diuen moltes vegades tenim conceptes zombi, no? Són conceptes que són morts vivents, no? Que es van arrossant, i ja sabeu que per les pel·lícules sabem que els zombis fan coses molt estranyes, no? O sigui, llavors, doncs, aquesta tendència, no, a fer servir vells esquemes, no, a vegades els trobem doncs, amb lleis noves que es fan, no, és a dir, amb formes, no, que pretenen donar respostes zombi, no, a problemes que són d'un altre tipus. No? Llavors em sembla que això és important tenir-ho en compte, no? Perquè la forma com cadascú de nosaltres o cadascuna de les nostres institucions, escoles, universitats, empreses, organitzacions, partits, etc., es planteja a l'afrontar aquests canvis és molt diferent si te'ls planteges en termes episòdics, com si passessis una grip, que t'has de prendre una mica de medicina i esperar que passi, o si t'ho prens realment que això és un canvi, que el paisatge que sortirà quan sortim del túnel no tindrà res a veure amb el que tenim i que per tant no ens serviran molts dels conceptes que hem anat diguem-ne, plegant. Doncs bé, l'OCDE apunta 5 grans línies de canvi que posen l'èmfasi en aquest canvi d'època. Un és la globalització, que em sembla que és un factor clau, no? En el sentit que la constant interacció de persones, productes, informació, elements de comerç, problemes que superen les fronteres transestatals o transnacionals són constants. I evidentment això té un efecte immediat a cadascun dels llocs. Penseu que en els últims anys, els últims 10-15 anys, han entrat en el mercat de treball al món una xifra que resulta com impossible d'imaginar. 1.800 milions de persones noves, no noves en el sentit que abans no treballessin, sinó que des dels últims 10 o 15 anys s'han posat a treballar i a produir en productes que abans estaven, diguem-ne, feien altres països. És a dir, que de cop aquests 1.800 milions de persones, de Xina, de la Índia, de molts altres països, s'han posat a produir productes com cotxes, neveres, rentadores, ordinadors, etc., que evidentment els produeixen amb unes condicions laborals molt diferents de les que es havien anat aconseguint al llarg de molts anys en molts països del nostre entorn. Això, evidentment, planteja una modulació molt gran, diguem-ne, de les estructures productives de tot el món i produeix el fenomen que es coneix com dumping social, el fet que hi hagi, diguem-ne, a l'hora de comprar, doncs pots comprar productes que estan fets en unes condicions laborals molt diferents de les que tu practiques a casa teva. Fixeu-vos en una xifra que resulta bastant espectacular, xifres, 3 xifres, que sortien d'un article del José Ignacio Torreblanca fa poc al País, deia 7, 25, 50, 7 seria el tant per cent que representa Europa en la població mundial, 7%, 25% seria el tant per cent que representa la producció dels països de la Unió Europea en el conjunt de la producció mundial, 50% seria el percentatge que representa la despesa social que té Europa en el conjunt de la despesa social del món. 7, 25, 50. Quines són les xifres que creieu que canviaran en el futur? És a dir, el del 7 sembla que, home, sí, podríem ampliar-ho, reduir-ho molt, no sembla que sigui aquesta, de moment, la tendència, però més aviat reduir, però el 25 i el 50 segurament tindran un procés d'erosió i de redistribució notable. Per tant, això té efectes molt importants a cadascun dels països.
També al País l'altre dia hi havia una altra 4 xifres màgiques, no? 0, 25, 50 i 100. No? Deien 0% és el creixement d'Espanya aquest any, 25% és la xifra d'atur, 50% és el que baixaran els preus de les vivendes en aquests anys i el 100% és el dèficit públic que tenim sobre PIB. No? O sigui, ja devem tant com el nivell de PIB. No? Vol dir que aquest conjunt d'elements, no, si els situem en un context global, fan pensar, no, en una remodelació molt potent, no, que si l'ajuntem amb altres elements que després comentaré, com el canvi tecnològic, etc., expressen el que molts consideren un moment de tercera revolució industrial. No? La tercera revolució industrial al nivell de la que va ser doncs, la primera revolució industrial de finals del 18 o començaments del 19, que va significar canvis importantíssims a nivell d'estructura social i política, de fet el pas de l'estat absolut a l'estat liberal. No? La segona revolució industrial, que ja la coneixem com la taylorista, la fordista, no? La de començaments del segle XX, no? La de tiempos modernos del Charlot, no? Aquestes grans produccions, aquestes grans unitats de fàbrica productiva, etc., que van generar la societat de classes que coneixem i que van significar a nivell polític el trasbals, que va significar la democratització de l'Estat, l'aparició dels grans partits de massa, sindicats, els conflictes de les dues guerres mundials, és a dir, aquí tenim també tot un moment molt important de canvi, i estaríem en aquesta tercera revolució industrial molt a cavall del canvi tecnològic, de la capacitat de segmentació de la producció, no? De distribució en el món de la producció, no? És a dir, que fa uns anys podíem encara, fa bastants anys, no? Encara podíem fer la fotografia aquella del final del Novecento, no? De la pel·lícula d'Alberto Lucci, no? És el final, la sortida de la fàbrica de milers de treballadors. Encara podíem trobar fàbriques en les quals fer aquesta fotografia. No? Per tant, encara podíem pensar que estàvem en un escenari de societat industrial, no? En la qual l'estructura de classes tenia a veure amb qui tenia els mitjans de producció i qui, en canvi, només tenia la seva força de treball. I aquella imatge de Novecento, no? Amb aquells centenars d'homes sortint de la fàbrica i amb aquella dona a primera línia amb un nen als braços, representava molt bé aquesta estructura de classes i aquesta divisió, diguem-ne, de treball també entre home i dona, no? Entre el breadwinner, no? El que guanyava el pa, i la dona que tenia funcions cuidadores i reproductores. No? Però ara on faríem aquesta fotografia? És a dir, existeix la fàbrica Zara, en la qual, diguem-ne, puguem fer la fotografia de la sortida de la fàbrica, no? O la fàbrica Nike, no? És a dir, on podem trobar, no? La sortida d'una fàbrica que té, diguem-ne, d'un productor o d'uns productors que tenen un nivell de presència al món espectacular i, en canvi, han aconseguit, per moltes raons, a través de molts mecanismes, que no hi hagi un únic centre productiu, no? Hi ha hagut un procés d'outsourcing, de distribució en el món, de fragmentació, de diferenciació de les condicions de treball, és a dir, i això a través d'un mecanisme tecnològic, però també de globalització. Aquesta globalització també ha permès, per exemple, que hi hagi un canvi que també és central en el que ens està passant, que és el fet de que el gran punt, diguem-ne, el gran punt central de riquesa i de poder al món hagi passat dels senyors de la producció, per dir-ho així, als senyors de les finances, no? És a dir, fa uns anys, diguem-ne, fa uns quants anys, el ric era l'industrial, no? L'empresari. Avui podríem dir que en molts casos un empresari és un pringat, diguem-ne, és una persona que ha de pagar els sous, ha de, diguem-ne, intentar arribar a final de mes, ha d'aconseguir que li deixin diners als bancs, i el gran centre de poder, no? Diguem-ne, que pot perfectament viure al marge dels neguits de la producció, és el financer. No? El món de les finances és el que és el centre en aquests moments del poder econòmic i el que té un nivell d'extraterritorialitat notable. El gran avantatge del capitalisme financer és la seva possibilitat de quedar desvinculat d'un territori. No? És a dir, quan tanca Tòquio obre Londres i quan tanca Londres obre Nova York i hi ha 24 hores, diguem-ne, de funcionament de la borsa
constant i tu pots estar tranquil·lament operant aquesta borsa prenent un mojito amb un iot a no sé on. És a dir, no tens el neguit, diguem-ne, d'estar vinculat amb un àmbit territorial ni el problema en molts casos d'haver de pagar els impostos en el lloc en el qual, diguem-ne, tu tens arrelada la teva indústria o el teu comerç. És a dir, fixem-nos, per exemple, l'altre dia vaig trobar-ho espectacular, el diari explicava aquesta setmana passada que una dona que havia tingut un problema amb Ryanair havia denunciat a Ryanair i havia aconseguit que el jutjat condemnés a Ryanair a pagar 2.000 euros de multa. I Ryanair es va declarar insolvent perquè en els comptes corrents de Ryanair, que l'any passat va guanyar 470 milions d'euros, en els comptes corrents de Ryanair a Espanya hi tenia 66 euros. 66. O sigui, 66 euros, em sembla que quasi tots els que estem aquí els devem tenir una mica més de 66 euros. Però Ryanair és més pobre que nosaltres, a efectes, diguem-ne, de pagar la multa. Clar, on té aquests diners? Els té Irlanda, és una companyia irlandesa, paga el 12,5% a Irlanda, aquí pagaria el 30% si pagués impostos, aquí, però fa això que se'n diu ara elusió fiscal, no fa evasió fiscal, fa elusió fiscal, eludeix pagar impostos. Això ho fa també Starbucks, Apple, Amazon, etc. És a dir, totes les grans companyies globals, diguem-ne, treballen buscant aquelles esquerdes en el sistema financer i en el sistema impositiu i fiscal que els hi permeten, diguem-ne, eludir el pagament d'impostos. Ja no parlo d'evadir, ja no parlo dels comptes corrents a Suïssa i tal, estic parlant, o paraïsos fiscals, estic parlant d'eludir, és a dir, fer-ho legalment, aprofitant els mecanismes que existeixen. I això es fa a la Unió Europea, Irlanda, Luxemburg, fins i tot Andorra, Gibraltar, Holanda, a tot arreu trobaríem mecanismes. Fixeu-vos que la tassa Tobin aquesta, que seria una de les fórmules que fa 3 o 4 anys no ens podíem imaginar que la tassa Tobin fos un objecte de discussió entre la Merkel i el senyor Hollande. Era una cosa del senyor Arcadi Oliveres i el Foro Social Mundial, és a dir, una cosa alternativa, otro mundo es posible. I ara resulta que s'ha creat una mena de tassa Tobin a la Unió Europea, gravant 0,1% les accions, la compra i venda d'accions, i el 0,01% els derivats financers. El problema és que dels 28 països de la Unió Europea l'han signat 11 països i els altres 17 països no l'han signat. Quins són aquests 17 països que no l'han signat? Els que tenen més pes en l'àmbit de les transaccions financeres, és a dir, Gran Bretanya, Suècia, Finlàndia, Holanda, aquests països no han signat, han signat Alemanya i França, que no és poca cosa, i tots els països del sud i alguns Eslovènies, Eslovàquies corresponents. Aquests són els 11 països que han signat. Vol dir que a la pràctica no tindrà l'efectivitat, és a dir, i aquest és un tema central. Tota l'estructura de polítiques de benestar es basava no en una lògica global, en una lògica nacional-estatal. És a dir, hi havia un equilibri entre mercat nacional, estat-nació i capacitat de fer pagar impostos per després redistribuir-los. O sigui, el pacte famós del 45, que va donar lloc a l'estat de benestar, és un pacte creat amb una estructura de base, diguem-ne, estat-nació, mercat nacional. Acceptem el funcionament de l'economia de mercat, però sabem que aquesta economia de mercat és profundament injusta i tendeix a generar desigualtat perquè això forma part genètica del capitalisme i per tant el que creem és unes fórmules, diguem-ne, de redistribució a través de polítiques socials que es basin en els impostos. Si aneu a veure aquesta pel·lícula que us recomano del Ken Loach, l'Espíritu del 45, explica molt bé que això de l'estat de benestar no va ser algú que se li va inventar, va ser fruit de totes les lluites anteriors, de la por que feia la Unió Soviètica, del final de la Segona Guerra Mundial, i allò va aconseguir implantar un estat, una forma de relació que en diem estat de benestar, que va aconseguir durant els 30 anys que en diuen gloriosos del 45 al 75, reduir la desigualtat a Europa a la meitat. És a dir, l'altre dia sentia l'Anton Costas que donava les xifres, és a dir, de 1900 a 1940 el 10% de la població europea tenia el 50% de la riquesa.
Del 45 al 75, que són els anys, diguem-ne, que es consideren, nosaltres vam arribar tard, no? El 45 al 75, que són els que es consideren anys centrals de les polítiques socials, perquè el 73 ja va haver-hi la crisi del petroli, el 79 la Thatcher, el 80 el Reagan, és a dir, va començar a posar-se en qüestió el sistema. Del 45 al 75, aquest 10% de la més ric d'Europa només tenia el 25%. Ara, el 2013, aquest 10% de la població europea més rica ha tornat a pujar al 55%. O sigui, enteneu? El que ha passat és que hi ha hagut un moment, diguem-ne, uns anys en els que es va aconseguir remodelar, diguem-ne, no? Reconsiderar la lògica de desigualtat i esmorteir els efectes, i ara tornem a estar disparats, no? És a dir, ha crescut la desigualtat una altra vegada de manera molt espectacular. Això és un fenomen, lògicament, de globalització, que té a veure, és a dir, la diferència és que tenim una economia global, una societat cada vegada més global i una política que segueix sent, entre cometes, si voleu, local. Ja ens agradaria que fos més local, no? Però diguem, una política més vinculada en un àmbit territorial. I per tant és molt difícil, diguem-ne, afrontar molts dels problemes que tenim des del punt de vista global des de lògiques, no? Que són lògiques estatals o territorials. No? Aquest és un primer factor important. Des d'una mirada més educativa, per exemple, podríem dir que el que ens diu també és que cada vegada necessitaríem abordatges més transversals a l'hora d'afrontar aquests problemes. No? Després ja insistirem en aquest tema, no? Però segurament el tipus de problemes que van apareixent a escala global requereixen abordatges que siguin allò que en diríem més transdisciplinars, no? Formes més obertes de plantejar-ho. No? A vegades jo, mig en conya, mig en sèrio, dic que la societat té problemes, la universitat d'apartaments. No? Bueno, doncs és una forma de veure-ho. No? És a dir, la societat té problemes, nosaltres ho mirem des de la lògica de cada un dels departaments. No? I no acabem, diguem-ne, d'entendre la complexitat, no? Que exigeix aquest element. El segon gran capítol de l'OCDE es dedica a un fenomen que també veiem a Catalunya i a Europa en general, però segurament es veu més en altres països a nivell global, que és la urbanització, no? La creixent, diguem-ne, presència de persones a les ciutats, no? La tendència al fet de que la ciutat s'extén, no? com a forma de convivència, no? I que això té avantatges, no? És a dir, la ciutat es presenta com un lloc amb moltes més alternatives, vitals, amb moltes més oportunitats, però també genera molts problemes de densitat, d'infravivenda, de situacions, diguem-ne, de conflicte, d'inseguretat, és a dir, hi ha un conjunt d'elements, diguem-ne, de transformació global en el món que tendeixen a la major densitat a les ciutats i que aquesta tendència, no, provoca problemes importants. En aquest mateix capítol l'OCDE parla del que això també implica des del punt de vista de capacitat de participació. No? És a dir, en entorns diguem-ne, molt més densos, més apretats, amb més diguem-ne, mixticitat en el tipus de persona, etc., el tipus de problemes requeririen formes de participació molt més intenses de la gent per poder-hi fer-hi front. Perquè la complexitat dels problemes així ens ho requeriria, no? I el que es constata, i amb això em sembla que sí que és un detall que convé tenir en compte a l'hora de repensar també els temes educatius, és que està creixent moltíssim el que se'n diu la desafecció democràtica, no? És a dir, la sensació de que les institucions no funcionen, que les promeses que aquestes institucions fan en relació a la resolució dels problemes després no són correspostes a la realitat, és a dir, que hi ha un creixent sentit de que la qualitat de la democràcia, del funcionament de les democràcies, no respon als criteris teòrics en els quals se'ns havia parlat. Això fa molts anys ja que el Norberto Bobbio, un dels teòrics més importants que hi ha hagut sobre temes jo diria de dret públic i de ciència política, deia que la democràcia sempre ens fa promeses que després no és capaç de complir, no?
I distingia molt bé un aspecte que em sembla que és important des d'aquest punt de vista, que és la diferència d'entendre la democràcia com un conjunt de regles, simplement eleccions, cada 4 anys, en partits que competeixen entre ells, que poden un canviar per l'altre, no? I si reduïm la democràcia a aquest conjunt de regles de funcionament, la democràcia en aquest sentit funciona raonablement bé. El problema és que la democràcia no és només aquest conjunt de regles, és també uns valors, no? Valors d'igualtat, de justícia social, de capacitat de decisió directament des del poble, i aquests valors, no? Aquests elements que han sempre constituït la força de la idea de la democràcia són els que no funcionen ara, no? Fins al punt de que ser democràtic des del punt de vista, és a dir, reivindicar la democràcia des del punt de vista dels valors avui és ser revolucionari. Allò que diuen és que tu ets revolucionari, no, simplement voldria que la democràcia fos veritat. És tan senzill com això, no? És a dir, si tot allò que la democràcia ens ha promès i que està posat en les lleis i les constitucions es complís, ara que s'està parlant tant de la Constitució i que s'ha de complir la Constitució i de la legalitat, doncs podríem dir, escolti, compleixi-la tota, no? És a dir, faci-la complir tota, ja estaríem contents en que la fes complir tota, diguem-ne, no? És a dir, per què? Perquè simplement el fet de fer realitat els valors que hi ha darrere d'aquesta idea de democràcia seria un canvi extraordinari, no? I en canvi ens colpegen amb la democràcia com a regles, no? És que nosaltres hem guanyat les eleccions, és que nosaltres, enteneu què vull dir? O sigui, hi ha un canvi molt important, diguem-ne, de bloqueig de l'avenç democràtic des de la lògica de la utilització de les regles com a mecanisme de barrera, diguem-ne, no? Quan la democràcia és un problema de vivència diària, també de transformació diària, d'acció diària, no? I a més, com després comentaré també, evidentment amb el canvi tecnològic es podrien fer moltes més coses de les que es fan des d'un punt de vista també de funcionament polític, no? Aquest també és un element important, no? Després també comentaré i recolliré en l'àmbit educatiu i a l'àmbit escolar, no? És a dir, diguem-ne, és molt diferent educar a les persones en la participació o en la delegació, no? I aquí és un element important, no? Una de les coses que està en un profund procés de transformació és la idea de representació, no? La idea de representació. Per què? Perquè el canvi tecnològic, ja insistiré després en això, el que posa en qüestió són els factors d'intermediació que no porten valor, no? I els factors d'intermediació que no porten valor, alguns d'ells, no? Són precisament molts dels que estan implicats en el funcionament del sistema democràtic. Tercer capítol i el quart capítol que tenen, diguem-ne, el tercer capítol es dedica al paper de la dona i als canvis en el mercat de treball i el quart capítol de l'informe es dedica al paper de les famílies, no? Per tant, aquí tenim tots uns efectes de canvi, d'època, de tendències que canvien, que estan situades tant en el món del treball com en els temes del paper de la dona en aquest món del treball i en general al món i tots els impactes que això genera també en l'àmbit de les famílies, no? Clar, jo crec que aquest és un tema central, no? El treball ha estat sempre una forma, diguem-ne, un punt central a la vida de les persones, no? En molts casos, per moltes persones, per exemple per mi inclús, doncs ara que porto 39 anys de professor universitari, doncs el fet de tenir només una ocupació al llarg de 39 anys, ja tinc 13 triennis, vol dir que quan a mi em diuen qui soc, jo soc professor, no sé, o sigui, Joan Subirats, professor, és a dir, clar, cada vegada és més difícil que això passi, és a dir, aquesta relació entre vida, treball i per tant trajectòria vital és molt més complicada, és a dir, sempre a vegades explico que la meva filla gran, que ara ja té 28 anys, això ho explicava ja fa bastants anys, perquè ara ja està en aquests moments fent la tesi doctoral, estudiant o treballant per fer la tesi doctoral, però durant molts anys, quan rebia la carta de la Seguretat Social, posava que tenia 14 mesos cotitzats, 15 mesos cotitzats, i al costat posava les 18 feines que havia fet per arribar a tenir aquests 14 o 15 mesos. Jo sempre explico que quan vaig començar fa molts anys a fer de professor, venia algun alumne de tant en tant, deia, professor, he trobat feina, com ho faig per acabar el curs? Hi havia els exàmens de lliure abans de la universitat, etc. Hi havia
en els últims 4 o 5 anys em deien, profe, he pillat una feina, la setmana que ve no vindré. He pillat una feina i el pillat era una setmana. Ara ja en els darrers 2 anys ningú em diu res, o sigui, ja no hi ha ningú que pilli ni no pilli, i han tornat molts més alumnes a les aules. És curiós, a la universitat, que va haver-hi una època en què van desaparèixer la meitat dels alumnes que tenies, no venien, ara en venen més. No dic tots, i no sempre els mateixos, però, diguem-ne, venen més que abans, perquè suposo que tampoc no tenen tantes coses a fer, diguem-ne, no? Jo crec que aquest és un factor. L'altre dia llegia aquestes diguem-ne previsions. Estem passant d'un treball diguem-ne permanent, estable i durador a un treball i dependent, un treball estable, diguem-ne permanent i dependent, a cada vegada més a un treball que es caracteritza com autònom, precari i intermitent. Precari i intermitent. És a dir, cada vegada més les característiques del món del treball es situen en un terreny de més autonomia, és a dir, de menys empresari contractant, és a dir, menys relacions de dependència. Aquest fals autònom, en molts casos, són falsos autònoms, és a dir, allò que a Comissions Obreres va crear una branca sindical que es deia TRADE, treballadors autònoms dependents. És curiosíssim el nom, treballadors autònoms dependents. S'assembla allò que vaig veure en una pensió a Madrid que posava «Solo se admiten viajeros estables», o sigui que era maco, és a dir, a nosaltres ens agrada sempre que vinguin els mateixos en aquesta pensió, viajeros estables. Autònoms dependents. Si jo tinc una de les filles, la Clara, que té 26 anys, que és una autònoma dependent, és a dir, treballa en un lloc, etc., no sé què, però amb un contracte. Llavors, quan arriba l'estiu, diu, em sembla que aquest any faré vacances, no ho sé, ja si faig vacances, no faig vacances, perquè clar, no hi ha, ningú li pagarà les vacances. I no sap si el contracte li durarà més o li durarà menys. I aquesta falsa autonomia o aquesta lògica ara que s'ha posat de moda, l'emprenedoria, el que posa de relleu és la idea que tu t'has de buscar la vida. Això és, en altres paraules, és que tu no pots imaginar que la formació estarà vinculada a un lloc de treball que t'està esperant. Per tant, hi ha un lloc de treball que requereix uns perfils formatius determinants, tu et formaràs per aquell lloc de treball. Tornero de primera, fresador de segunda, quines característiques que haig de saber on m'apunto per estudiar-ho. Llavors hi ha un matching entre formació i lloc de treball. Això cada vegada serà menys així, perquè no tenim ni idea de la gent de què treballarà i, per tant, la formació és molt important, però és una formació segurament molt diferent des del punt de vista de la que en molts casos imaginàvem. Aquests cursos ara que hi ha de polítiques, el que se'n diuen polítiques actives, es deien d'empleo, per joves en situacions d'atur, tenen grans dificultats en saber què ensenyen en aquests cursos de polítiques actives, perquè exactament quines són els perfils laborals que estan avui demandant-se. Clar, això és un element brutal des del punt de vista de l'escola, perquè implica que tots aquests processos d'entrada, les perspectives amb les quals la gent estudia, treballa, etc. Allò que ens deia aquest senyor que s'ha vestit de bavarès ara a Múnich, que ens havíem de llevar molt d'hora perquè si ens llevaven d'hora tot ho aconseguiríem i aniríem molt lluny. Hi ha molta gent que es lleva d'hora però no sap què fer amb el llevar-se d'hora. I no, esforcem-nos més, la cultura de l'esforç, però serà per fer alguna cosa, l'esforç, tu t'esforces quan hi ha un projecte, d'alguna manera. Jo crec que això és important perquè vol dir que l'escola es troba més sola, més aïllada també en els àmbits de socialització que abans el treball tenia com un element molt reconfigurador, inclús a les etapes, l'etapa de la formació, l'etapa del treball, aquesta visió de les etapes vitals que cada vegada té menys sentit també. Clar, llavors, jo crec que aquest és una transformació central, molt important. També és cert, i cada vegada es constata més, que com més formació tens, menys situacions d'atur tens. O sigui, el que està clar és que no treballaràs del que t'has format en general. Però si t'has format més, treballaràs més. És a dir, penseu que en aquests moments més o menys em sembla que és entre
21 i 20, a l'altre dia vaig veure les xifres, no me'n recordo exactament, però em sembla que era entre 21 i 29 anys, el 53% de les noies o estudia a la universitat o ha estudiat a la universitat. I el 39% dels homes, hi ha més de 10 punts de diferència. Les dones tenen més nivell formatiu a la franja 26-29, 14 punts més de titulades universitàries, i en canvi en la franja de més de 65 anys hi ha el doble d'analfabetes que d'analfabets. Estic parlant de Catalunya. I el moment de trencament és 45 anys, és a dir, totes les dones a Catalunya, totes, en percentatge, les dones a Catalunya de menys de 45 anys tenen més nivell formatiu que els homes. I de 45 anys en amunt, els homes tenen més nivell formatiu que les dones. Això és un procés d'un canvi en poquíssims anys. Ara, aquest més o menys 40 i escaig de gent que té d'aquestes edats està estudiant a la universitat o té un títol, una titulació, una llicenciatura, un grau, en el mercat, si suméssim tots els llocs de treball que requereixen un nivell formatiu d'educació superior, en tindríem un 18%. Siguem generosos. El que vinc a dir és que forçosament hi haurà un 30%, més o menys, que estarà sobretitulat. Clar, això realment és un efecte que ens hauríem de fer mirar també, no? Perquè segurament estem dedicant molts esforços, no crec que sigui dolent en el sentit de que la formació sigui alguna cosa que sigui sobrera, però segurament potser hi haurien altres formes de plantejar els itineraris educatius i formatius que no situessin les persones en un àmbit en el qual després els hi resultaria... Tot el debat que hi ha sobre la formació professional, Alemanya, etc., va una mica per aquí, encara que les últimes xifres, els últims estudis indiquen que aquesta segmentació tan inicial de la gent dient tu vales, tu no vales, para esto y para lo otro, i els anem situant, això tampoc no acaba de funcionar, és a dir, que s'està pensant més aviat en moments dels 16, dels 17, dels 18 anys. Per tant, és una mica complicat, però és evident que la lògica de que el sistema educatiu el que fa és proveir persones, allò que tota la vida ens havien dit, que s'ha d'ajustar més la formació a les necessitats del mercat, que ens faci la llista, com això de la tercera via, que algú ens digui quina és la tercera via, que algú ens digui quines són les necessitats del mercat. Perquè més aviat el que ens diran és flexibilitat, capacitat d'adaptació, saber treballar en grup, empatia en la... És a dir, ens diran això, no ens diran tornero de primera, se necessiten 4.000, és a dir, aquesta lògica tan diguem-ne, instrumental, cada vegada té menys possibilitat de funcionar. És obvi que el tema de la transformació, del canvi en el paper de la dona, tant des del punt de vista formatiu com des del punt de vista laboral, és espectacular i fa, evidentment, és un dels factors que influeix que l'estructura familiar s'hagi modificat moltíssim, perquè moltes vegades quan la gent parla de família parla de dones. Quan diu, no, és que la cura familiar, l'atenció als nens, l'atenció als grans, això la família se'n cuida. Si mirem els percentatges de temps que la gent dedica, homes i dones, als treballs de cura en l'àmbit domèstic, estem parlant en més del 85% dels casos de les dones. És a dir, hi ha aquells treballs que fa la professora, com es diu, María Ángeles Durán, a Madrid, que analitza, estan molt bé els estudis, analitza la distribució de temps d'homes i dones a la llar, i en els últims anys, sí, els homes han millorat 15 minuts, em sembla, la dedicació a les tasques de la llar, i per tant sí que hi ha hagut un cert progrés, amb una mirada generosa, sempre dic jo, de la dedicació a les tasques de la llar, perquè inclou bricolatge, treball administratiu i la cura dels cotxes, etc. És a dir, tot el que és el parque immobilístic d'aquest. Però em sembla que estem en 45 minuts com a promig diari els homes i em sembla que les dones estan a 2 hores 45, 3 hores. Vol dir que les diferències encara són molt importants. També és cert que a mesura que augmenta el nivell formatiu de la parella, augmenta més la redistribució de temps. O sigui, l'educació té un paper molt important també en les formes de redistribuir temps. És a dir, que amb més nivell formatiu, més redistribució de temps.
però és evident que aquest és un canvi molt important que ha fet que en molts casos les dones tinguin doble i triple jornada laboral, i les tensions que això implica en l'àmbit familiar són òbvies. És a dir, més formació, més autonomia personal perquè treballes i doble o triple càrrega laboral, diguem-ne, moltes vegades comporta fractures a les estructures familiars i perquè tens més autonomia també. Llavors, en aquest terreny, diguem-ne, és evident que la diversitat de models familiars és espectacular. Jo me'n recordo molt bé que quan jo portava les meves filles al col·le, a l'escola, doncs el primer any, la més gran, estic parlant de fa molts anys, clar, a la més gran li deien, no sé quin curs era, no sé quin curs d'ESO, diu, has de portar un dibuix del pare i de la mare. Doncs portaves el dibuix del pare i de la mare. El següent filla ja deien, porta el dibuix del pare o de la mare, perquè es veu que hi havia hagut complicacions, gent que plorava, perquè només en podia portar un de dibuix i tal. I quan va anar-hi la Berta, que és la petita, li van dir, porto un dibuix d'un familiar. Ja cada vegada el nivell, diguem-ne, de complicació era més gran i es buscava simplement que tothom s'adaptés a el que tenien a l'àmbit. És una anècdota, si voleu, però és una anècdota que reflecteix, diguem-ne, la diversitat, diguem-ne, notable de models familiars que existeixen. De fet, en aquests moments a Barcelona, per exemple, el model clàssic d'home-dona i fills no arriba al 25% de les llars. O sigui, és a dir, hi ha un 28% o 29% que són persones que viuen soles a la llar a Barcelona en aquests moments. O sigui, clar, moltes persones de més grans de 65 anys. Però també altres persones que també viuen soles que no són més grans de 65 anys. I després els models diferents de famílies més àmplies o més estretes, o monoparentals o monomarentals, etcètera, o aquests que viuen junts però separats, és a dir, que hi ha de tot en aquests moments. És a dir, llavors vol dir que també des del punt de vista de l'escola aquests canvis en l'àmbit familiar evidentment pesen moltíssim, primera perquè obliguen a situar cada vegada en moments més inicials a l'àmbit educatiu, quan no sempre això tindria per què tenir factors positius. És a dir, aquell famós anècdota d'Albertrand Russell, que deia a l'autobiografia, diu, als 9 anys vaig interrompre la meva educació per anar a l'escola. Jo també podia haver dit que als 5 anys vaig interrompre l'educació que tenia, no diria l'educació, però l'educació que tenia a casa, la vaig interrompre per anar a l'escola, als 5 anys. Però això no volia dir que jo als 5 anys anteriors no estigués en un procés de socialització, d'educació, etc. En una família d'aquelles típiques, 3 germans, 2 avis, una tieta soltera, hi havia de tot. Llavors, per tant, tu et senties acompanyat en aquell procés, i el barri, que era el Raval, un barri dens i molt... Doncs, clar, aquesta estructura, aquests canvis d'estructura familiar i productiva obliguen a situar, i això és positiu, és obvi, estem tots els estudis de l'Spin Andersen, que és una eminència en temes de polítiques socials, que està a la Pompeu Fabra, no para de treballar els últims anys amb la significació enorme que tenen els primers anys educatius en la vida de les persones, i la gran importància que té l'educació infantil, etcètera. I és cert, per moltes raons. Jo crec que aquest és un factor, però també després tot el que és adults formats ajudant a la continuïtat educativa a la llar. L'informe PISA famosos calculen que hi ha un 15% de diferència en l'èxit educatiu de tenir a casa adults formats o no tenir-los. Un 15% és molt. I clar, com estem des del punt de vista de formació d'adults? Excuso de deciros, és a dir, l'altre dia va sortir l'informe PISA d'adults, diguem-ne, no calia l'informe PISA d'adults. De fet, hi ha un estudi fet en el Consell d'Avaluació de la Generalitat fa bastants anys, en el que es posava de relleu el nivell de retras brutal que tenim en la formació d'adults. Clar, si fa uns quants anys encara era normal que la formació d'adults depengués de benestar social. Durant molts anys, l'educació d'adults penjava no de la conselleria, que ara es torna a dir d'ensenyament, i es va dir d'educació circumstancialment, sinó que penjava de benestar social.
Però és que ara la formació d'adults de la Generalitat ha estat molt temps que no tenia ni director general. Em sembla que és una subdirecció de la formació professional i si aneu a parlar amb ells de la formació d'adults, tenim molts altres problemes. I per tant no hi ha hagut, i és obvi que si després parlem de canvi tecnològic i parlem de formació d'adults, aquí tenim un problema brutal. És a dir, estem 20 o 30 punts per sota a nivells educatius en l'àmbit d'adults. Em sembla que a Finlàndia, que sempre apareix com a model, estem amb el 85% d'adults que tenen educació superior a l'obligatòria, 85%, o sigui que tindrien com a mínim batxillerat, diguem-ne, en el nostre esquema, i aquí estem poc més enllà del 40%. Hi ha quasi 40 punts de diferència, en Finlàndia. Per tant, vol dir que el tema, diguem-ne, familiar també en aquest terreny és obvi que té també significacions molt grans. I el cinquè aspecte, que és el del tecnològic, li he de dir que jo l'hagués situat segurament abans en l'informe, perquè crec que té un nivell d'impacte molt gran. El cinquè capítol de l'informe del CDE el dedica al canvi tecnològic, i aquest també és un factor central. És evident, i ho deia al començament, o ho deia en un cert moment, que el que provoca la revolució digital a internet és que moltes dels espais i de les esferes i de les institucions que han estat durant molt temps fent funcions d'intermediació, si no logren modificar la seva realitat, aquestes funcions d'intermediació seran sobreres, no tindran sentit. Per tant, hi ha un error quan ens imaginem que internet és simplement un martell nou, un instrument nou que ens han donat per seguir fent el que fèiem. És a dir, jo abans feia servir el guix, ara faig un PowerPoint. I per tant, el que faig és simplement utilitzar, canviar, diguem-ne, el martell que tenia abans, l'instrument que tenia abans per comunicar, el faig servir un que m'ha facilitat internet. Però no modifico, o sigui, no aprofito fins al final les oportunitats que aquest canvi digital implica, diguem-ne. És a dir, jo soc d'ESGAE i vaig a mirar a la perruqueria si han pagat o no el cànon, però porto una tablet per apuntar-m'ho. Però al costat hi ha Spotify, que el que fa, diguem-ne, és organitzar la distribució de la música d'una altra manera, en què ESGAE deixa de tenir sentit. Enteneu què vull dir? O sigui, hi ha un canadenc que diu internet no és un martell, és Alemanya, ara tot és Alemanya, però bueno, internet és un... Què ve a dir aquest, el Mark Posner? Diu, si jo em regalen un martell nou, a mi no em canvia la vida, faré més còmodament que abans la feina que feia. Però si jo em desplaço a Alemanya, que soc canadenc, allà parlen un idioma diferent. Les relacions socials són diferents. Els bons i dolents, que també n'hi ha a Alemanya, són diferents dels bons i dolents que hi ha a Canadà. O sigui, no és el paraís allò. Són diferents. Per tant, a mi em canviarà la vida en Alemanya. Diu, ens hem d'imaginar que la revolució que implica internet és un canvi de vida, és Alemanya, no és martell. Això, a nosaltres, amb el grup que jo treballo, sempre diem, bueno, això és martell, això és Alemanya, per intentar entendre, si ESGAE és martell, Spotify és Alemanya, És a dir, per intentar entendre si hi ha una utilització molt instrumental de l'eina o si hi ha una capacitat de... Clar, és obvi que molts dels problemes que hi ha amb la pèrdua de llocs de treball també venen derivats pel canvi tecnològic, és obvi, és a dir, una capacitat de... Clar, és obvi que molts dels problemes que hi ha amb la pèrdua de llocs de treball també venen derivats pel canvi tecnològic, és obvi, és a dir, si ara aneu al Decathlon a Barcelona o al Corte Inglés, veureu que cada vegada més estan reduint el nombre de caixers i caixeres i hi ha més autopago, autocobro o auto el que vulguis, És a dir, i per exemple, a Decathlon em sembla que em van dir l'altre dia que només posen els punts de fidelització si passes per l'autopago, Si passes per la caixer o caixera, no. Que és una manera d'incentivar-te perquè volen acabar amb les caixeres, clar. És a dir, perquè com que si tothom passés per allà, hauria d'haver-hi només una persona
Clar, vol dir que tu fas tota la feina, o sigui, estàs incorporant molt treball teu, no? Tu vas amb el carrito, poses les coses, avises quan no hi ha un producte i ara, a més, t'autocobres, t'ho poses a la bossa, és a dir, estàs incorporant, i ho fas content, a més, no? Vas incorporant treball. Ho dic perquè ho fas content perquè és veritat, perquè tens una sensació de més autonomia. No hi ha ningú que t'estigui sobre, no? Tu fas el que vols, tal. Tu ara vols anar de viatge a Madrid, doncs busques l'avió que és més barat, tal, busques els horaris, t'imprimeixes la targeta d'embarcament, estàs fent feina, que altres feien. I ho fas més autònomament. Per tant, tens una satisfacció. L'altre dia l'Hospital de Sant Joan de Déu va dir que es convertiria en hospital líquid. Abans que ja citava el Bauman, no? El Bauman parla d'amor líquid, treball líquid, societat líquida, doncs ara també hi ha hospitals líquids. No? I quan li va preguntar al gerent què volia dir hospital líquid, va dir un hospital sense portes, no? Sense parets. No? És a dir, on hi hagi un potencial malalt, nosaltres podrem comunicar amb ell a través de videoconferència, el tindrem geolocalitzat, li podrem dir, depèn del que tingui, doncs que vagi a fer-se una anàlisi de sang o d'orina o una espirometria o el que fos, en un lloc que ja el tenim també connectat. Aquests ens enviaran els informes de nosaltres, ens tornarem a connectar amb aquest potencial malalt i direm si convé o no convé que vingui a l'hospital, si es pot prendre tal cosa, si li tornarem a fer una anàlisi la setmana que ve. Tot això serà, no deia ell, molt millor pel malalt perquè no haurà de desplaçar-se si no és necessari, amb més autonomia, el seguiment serà millor, no farà cues innecessàries a urgències. Però, evidentment, també, l'altra part de la moneda és que hi ha una sèrie de gent que abans treballava que ara no treballarà. Perquè, evidentment, això, si es fa bé, reduirà. És a dir, aquí tenim, diguem-ne, alguna cosa que és bastant evident. Cada vegada que hi ha hagut canvis tecnològics d'aquesta mena, aquests processos s'han donat. El que passa que, en aquest cas, la novetat, des del punt de vista educatiu, ara em refereixo, és que també està entrant el canvi tecnològic i aquest procés de substitució i de recol·locació de les posicions de la gent està entrant en l'àmbit dels serveis, que fins ara es pensaven que eren àmbits, diguem-ne, que quedaven una mica al marge, la sanitat, l'educació, eren àmbits molt intensius en persona i que semblava difícil que la mecanització entrés, i està entrant. L'altre dia em vaig arribar a casa, ja fa un temps, un dijous al vespre i no havia vist Polònia, vaig arribar tard. I li vaig dir a la meva filla que estava allà, dic, hosti, no he vist Polònia, que era una llàstima. Diu, papà, tu ets d'aquests que veus la tele quan la fan? Que em va semblar una pregunta molt pertinent, diguem-ne, no? Clar, però immediatament vaig pensar, els meus alumnes han d'anar a la classe del Joan Subirats quan la fan? No? Perquè, clar, o sigui, quin és el valor afegit que té? Ara mateix està gravant-se la conferència, no? Bueno, doncs, diguem-ne, l'any que ve, o el moviment de renovació pedagògica del Tarragonès, doncs pot dir, escolta, no cal que vingui els Subirats, ja el tenim aquí, no? És a dir, o jo aconsegueixo que la classe o una conferència tingui un valor per si mateixa, que hi hagi un cert esdeveniment en la classe que incorpori valor que el fet de veure el vídeo no incorpora, o si no, enteneu què vull dir o no? O sigui, jo faig la classe com faré Luis de León, no? Decíamos ayer i tal, no? És a dir, jo surto allà i faig la classe. Llavors, a fora, alguns potser ja ho heu sentit, hi ha al tauló d'anuncis ja fa temps que hi ha una web que es diu Apuntitis, que paga tarifa premium i dona diners als millors apunts meus de l'any passat i fa pagar tarifa premium als que vulguin accedir-hi. O sigui, ja és un pas més del patata bravo del Rincón del Vago, no? Estem ja situats en un altre terreny, que és un Spotify de punts, diguem-ne, no? Clar, això vol dir que hi ha apunts ja de 5 estrelles, per exemple, no? Llavors, per tant, ja em va passar l'any passat, en un examen tothom va fer el mateix error i vas dir, escolta, això no ho he dit a classe, deu estar als teus apunts de 5 estrelles. Volem dir, el que tu diguis és molt menys important del que diuen els apunts de 5 estrelles, que això és lo fetent, no? Això és el que val.
És evident, per exemple, que ja els meus alumnes ja s'han creat el seu grup de Facebook d'aquest any que tinc a primer curs, de 17 i 18 anys, ja estan circulant tots els treballs que he encarregat. O sigui, hi ha una... És a dir, jo tinc una estructura de classe en la qual tinc uns 20 o 25 ordinadors oberts, el 85% tenen smartphone, que els hi vaig preguntar, però hi ha un enxufe a l'aula, que és per l'aspirador, que és per netejar l'aula. O sigui, no hi ha ningú, i en aquests moments els tios ja s'han portat les regletes aquestes per anar enxufant els ordinadors, perquè ja s'han hagut d'organitzar, diguem-ne, no? La meva universitat què fa? Em dona un software en el que jo puc passar els treballs dels alumnes per saber si han copiat. És a dir, jo passo els seus treballs i em surten, suposo que alguns ja ho heu utilitzat potser, surt en groc, si és del Rincón del Vago, de Wikipedia, etc. Per tant, jo els puc castigar si agafen informació del mundo mundial, però si només copien a mi, és un 10. Enteneu o no? És a dir, si ells només agafen els meus apunts i els copien exactament com jo us dic, els hi haig de posar un 10 perquè han sigut copistes de l'edat mèdia, diguem-ne, reconeguts. Però si es busquen la vida i intenten fer els treballs, llavors els haig de castigar perquè, clar, en el fons la meva universitat em protegeix, no? Estic posant de relleu aquests elements perquè entenguem que això d'internet és molt potent, no? És potent en molts camps. És a dir, l'altre dia, fa un mes, vaig estar a Colòmbia en unes conferències i a la universitat que vaig estar, d'acord amb l'hospital, a Colòmbia, per desgràcia seva, tenen molts problemes amb mines antipersona, amb conflictes armats, sabeu que des de fa molts anys que hi ha guerra, tenen moltes persones, o bastantes persones, amb problemes que els han d'operar el crani, han d'ajustar després una peça per tapar-los, i fins ara feien servir titani, no? I el titani ho feien amb unes peces estàndard, no? Llavors hi havia molts problemes del cirurgià d'adaptar la peça en el forat exacte del crani, etc. Ara ho fan amb polímers, amb una impressora de 3 dimensions, fan una fotografia del forat del crani, ho envien a la impressora de 3 dimensions i els hi ve la peça exactament sense clavada, perquè és la capacitat de producció de masses artesanal. O sigui, són capaços de fer productes en producció massiva amb nivell de personalització total. Clar, això vol dir que cada vegada més, ara hi ha una impressora de 3 dimensions que ha fet una impressora de 3 dimensions, o sigui, s'han lograt reproduir les impressores de 3 dimensions. Doncs això vol dir que la capacitat que tindrem, aquests polímers permeten que es facin tacs i radiografies, cosa que abans el titani no feia, hi havia zones, o sigui, ha millorat notablement. Això són canvis d'un nivell i d'una profunditat molt notables des de molts punts de vista. Penseu, per exemple, el que passa en política, el 15M, o l'Occupy Wall Street, o el Yo Soy 132 a Mèxic, o l'Istanbul, la Parc Gezi, o a Brasil el Passe Libre, tots aquests moviments que hi ha hagut a les xarxes de mobilització política s'han fet al marge dels partits i de les institucions. Per tant, i a més s'han fet d'una manera que són molt... És a dir, per què? Perquè no han necessitat la intermediació dels partits ni dels sindicats ni de les institucions. Jo recordo després del 15M que un dirigent polític d'aquest país em va trucar i em va dir: escolta, Joan, tu que segueixes això, amb qui ets de parlar, què volen i com els podrem incorporar? Dic, 3 preguntes equivocades, no? No pots parlar amb ningú, segurament no saben encara el que volen i no podràs incorporar-los. Anava a dir-li, són 3 preguntes fordistes, són 3 preguntes d'una altra època. Perquè, evidentment, el 15M, si algú pensa que la pot trucar, no existeix, no hi ha una persona... És a dir, no és un moviment social en el sentit clàssic. Li diem moviment social, però és un aconteixement social. Perquè no hi ha adreça, no hi ha telèfon, no hi ha representació. Clar, en el moment en què la gent és capaç de fer acció col·lectiva sense la L i fa acció connectiva, és a dir, es connecta i es mobilitza sense necessitat de passar per una intermediació, això és totalment diferent del que estem acostumats. Estic posant simplement alguns exemples per entendre la profunditat del canvi del que això implica. M'he allargat moltíssim tota aquesta part. Vaig a parar en la part més... Sí, 5 minuts, ja acabo. Quins impactes té això? Ja he anat dient moltes coses. El primer, jo crec que segurament, torno al començament,
no tenim prou en modular les respostes, hem de començar a canviar les preguntes, no? Hem de començar a canviar, a pensar en com ens afecta això a cada un de nosaltres i a les nostres institucions. No? És a dir, això no passarà pel costat nostre, ens afectarà, ens afecta i ens afectarà. Segona qüestió, hem de repensar la manera d'abordar els problemes i ser molt més capaços de treballar transversalment a les universitats, a les feines, a les organitzacions, als instituts, a les escoles. És a dir, pensar més en termes des del problema i no des de la competència i la disciplina. No? I això ens obliga a reprofessionalitzar-nos, no? A entendre que no ens podem blindar amb el nostre espai, sinó que la creativitat depèn de la nostra... La creativitat i la capacitat d'adaptació a aquests canvis dependrà de la nostra capacitat de treballar amb altres de manera horitzontal, no jeràrquica. I quan dic altres, dic amb altres també fora de l'escola. Per tant, amb el que són les entitats, l'espai públic, els botiguers, etc. Tercera qüestió, segurament entendre que informació i coneixement no és el mateix. I que, per tant, el que està provocant diguem-ne, una transformació radical en matèria educativa és l'accés de la informació. No sempre la informació és immediatament coneixement. No? Coneixement implica continguts, que a vegades són informatius, implica mètode i implica llenguatge. No? Per tant, si parlem de contingut, de mètode i de llenguatge com a elements centrals per passar de la informació al coneixement, nosaltres hem de treballar amb mètode i amb llenguatge, bàsicament, perquè els continguts en molts casos els tindrem accessibles. I el mètode per mi és un tema central. Segurament la transformació, les transformacions a les que estem entrant ens fan pensar que és molt millor un mètode inductiu que un mètode deductiu. No? Un mètode més experimental, un mètode més de provar, de generar prototips, d'experimentar, que no pas un mètode en el qual ja hem pensat tot el que cal fer. És a dir, la capacitat de construcció de coneixement sobre la base d'informació disponible hauria de ser més una tasca col·lectiva que una tasca que el mestre resol. Segurament en aquest sentit és molt millor el model de l'escola infantil, de l'educació infantil, que les fases superiors. O sigui, si hem d'aprendre d'algun lloc, hauríem d'aprendre de l'educació infantil. Perquè segurament és a l'àmbit, és a l'esfera en què aquest procés es dona de manera més natural i s'hi ha treballat més. Un altre aspecte, si això és veritat, quan més sortim de les aules millor. És a dir, com més siguem capaços de que la gent experimenti, vegi, toqui, remeni i per tant, diguem-ne, i això clar va en contra de totes les dificultats enormes que hi ha per sortir de l'aula, no? Des del punt de vista de la seguretat, de les assegurances, de la no sé què, etc. No? O de la rigidesa dels horaris, per exemple. No? Jo tinc 2 classes de 2 hores, 2 dies diferents, a mi m'agradaria tenir una classe de 4 hores. Però ja m'ha dit el degà que tu el que vols és només venir un dia. Dic, vés a pescar, no? Perquè clar, a mi em replanteja, em provoca molts més problemes fer una classe de 4 hores i pensar-me-la de dalt a baix, no? I sortir de l'aula que no fer el que sempre he fet. O sigui, és veritat que això implica esforços. Ni els alumnes, jo els vaig preguntar als alumnes, jo estic fent experiments tot el dia amb això, amb aquests temes, i al final del curs l'any passat els vaig dir, bueno, què us ha agradat més? No, com tu expliques a la pissarra, amb la Guix, i nosaltres esperem a punts. O sigui, el que per mi és més còmode, també és més còmode per ells. O sigui, els incentius al canvi són 0, des d'aquest punt de vista. Perquè jo estic més còmode fent el que feia, perquè ho tinc preparat de fa molts anys, i ells ho tenen més còmode perquè així ja saben, simplifiquen el problema, saben el que han de repetir. Ara, si ens ho prenem en sèrio, és una altra història, no? Després, segurament, i acabo, menys delegació a les institucions, més capacitat de decisió des de la comunitat, l'arrelament al territori. Si volem sortir més de les aules, volem treballar més de manera agregada, etc., això ens obliga a pensar en sèrio el que és la comunitat educativa, no? Allò que sempre n'hem parlat, i aquest recurs de la comunitat. No? És entendre que la innovació no depèn només dels nostres esforços, sinó que hi ha una ecologia social de la innovació. O sigui, que s'innova
de manera col·lectiva, de manera agregada. No perquè un és un innovador, és un heroi, sinó perquè aconsegueix que l'espai també sigui innovador. Tot això que acabem de dir és tot el contrari del que diu la LOMCE, ho dic per resumir. Sí, clar. O sigui, ni l'àmbit tecnològic, ni la localització, o sigui, és la idea jeràrquica de que algú ha pensat des de molt lluny què és el que convé que sigui el sistema educatiu, amb una total desconfiança en relació als seus professionals i amb una mirada estrictament de control des de lluny. I en bona part la Generalitat segueix el mateix model encara que s'hi rebel·li. És a dir, que és un model també centralitzat, amb poca confiança en relació a les institucions i amb molt poc a les institucions educatives i amb molt poca confiança en els territoris perquè puguin fer la seva. Bé, doncs crec que hi ha una esperança que és també el moviment de les marees, per exemple, és a dir, tot allò que pugui implicar que la protesta educativa i la nova realitat educativa la puguem fer més enllà d'una lògica estrictament corporativa i professional, millor. És a dir, com més logrem incorporar alumnes i comunitat educativa, mestres, pares i mares i entorn amb aquest tema, molt millor, perquè els problemes no són de caràcter corporatiu, són que van bastant més enllà. Doncs moltes gràcies.